Estils musicals ben diferents han sonat en els concerts de dimarts de Festa Major. El grup de folk tortosí Quico el Celio, el Noi i el Mut de Ferreries ha presentat al Jardí Municipal el seu treball 20 anys amb noves composicions i revisions dels seus temes més populars. Nosaltres fem música tradicional i popular de les Terres de l'Ebre, però passada una mica per totes les nostres influències, gustos i a més adaptada. O sigui, sempre és el que hem dit sempre, fa 20 anys que diem el mateix, que el folklore està viu perquè nosaltres estem aquí i estem vius, que se cantava, se canta i es cantarà, i que el que hem de fer de la música popular és que segueix sent popular perquè interessa al poble. D'altra banda, al Parc de la Marina, el Festival Rodecans ha portat rumba, ska i reggae pels més joves. Organitzem els tres agrupaments de Viladecans, el Garbí, l'Espiga i el Sant Joan, i a més l'organitza aquest any també com a novetat una nova entitat que es diu Rodemón. En aquesta edició tenim el Sitar Green, els Bohemios Autorizados i a Juancho Escalari i la Rodeban, que ens faran reggae, rumba i ska, i també tenim els timbalers de Viladecans que venen a donar-nos suport entre concert i concert. La música segueix dimecres amb els darrers concerts de Festa Major, amb els locals Todas las Almas, el grup de Baneres Cavall Bernat i la Big Band Montbau.